I aquesta imatge de la policia local de Maó posant multes amb bolígraf i paper és a punt de desaparèixer. Es preveu que el mes que ve els agents començaran a utilitzar agendes electròniques personals o PDAs per sancionar les infraccions dels conductors al municipi. Per això ja han començat a emprendre a utilitzar-les. Amb el nou sistema, els agents estalviaran temps i errors quan posen les sancions, a més de disposar d'una àmplia informació sobre el vehicle. L'any passat, la policia local de Maó va tramitar 2.672 multes. Els avantatges bàsicament són una millora en la gestió de lo que és tot l'expedient sancionador en matèria de trànsit, la immediatès en quant a que se genera aquest expedient i després, sobretot pues, la transparència també de tot el procediment, de manera que pues, pot ser consultat en qualsevol moment perquè quede registrat.